I això, bueno, soc la Maria Coma i... Maria Coma i Joan Colomo van actuar dissabte a l'anomenada Nit Pop del Festival Interludi de Calonge. La pianista, compositora i cantant Maria Coma va presentar el seu disc Magnòlia, un disc profund i madur de música pop amb un to intimista. Com a contrapunt, Joan Colomo, amb més de 1.000 concerts a la seva trajectòria i amb el seu particular estil eclèctic, va presentar el seu segon disc en solitari, Producto Interior Bruto Volumen 2. La Nit Pop ha estat la tercera actuació de les 6 programades pel Festival Interludi. El dissabte 11 d'agost, la Nit Jazz tindrà com a protagonistes el trio de músics Peter Bernstein, Jordi Rossi i Joe Martin. El Festival Interludi continua durant tot l'estiu al mateix escenari, el Castell de Calonge.